Hola, bailet superherois! Xus! Dóna'm els calarons, baileta! Dóna'm els calarons! Ei, bueno, calma. Moltes gràcies, Super Bailet. Xo! Hola! Bailets. Què esteu fent? Estem salvant el món! Jo també vull salvar el món! No, Monkey, pas no pots! Sisplau! Sisplau! Sí. Què? Per salvar el món, Bailet, primer has de consumir heroïnes! Però les heroïnes són molt dolentes! Però molt dolentes! Però, Monkey, tu no vols ser un super Bailet? Sí que vull! Hi ha heroïnes! Posa't això, Monkey. Estàs preparat per ser un superheroi, Monkey? Estic... Què m'has fet? No! Em sento... Com un heroi. Xus! Joder, me molesta la puta d'internet! Oh, gràcies, superheroi! Xus! Vull anar a l'internet. Salvant el món una altra vegada! Aquí! Vull que matis a la paranola que hi ha a la meva habitació! És que no vull embrutir les... Què és això? Estic salvant el món, mami! Sóc un superbailet, mami! Policia! Salam aleikum, ¿qué pasa, amiga? Aquests bailets estan insans! Oh, los salam alecos. Oh, Dios mío, eso sí que lo parten. Boy, fírmame estos, ¡Puf! Ay, muchas gracias, amigo. Que vaya bien. ¡Shus! Salva el món de les bailetes! Oh, no! Monkey! És en Bill, Monkey! Hola, bailets de l'espanyol. Digues. 14. 14? Agafa'm la titola i esmorza. Deixa'l en pau, Bill! No, pues no vull bailet. Oh, fica puta, per què em piques? He salvat el món! Ai! Què? Sigues un heroi, va? Jo, un heroi, sóc un heroi! Pica-la, Monkey, pica-la, som-hi! Què? Que vols griscar, Que no ets un heroi? Va, som-hi! Pica'm! Thanos! It's time to have some fun with Uncle Samson. Merci per la vostra atenció. Una altra vegada, Oncle Cesc Produccions.